Avui és un dia molt especial. És l'aniversari de la caiguda del mur de Berlín. Amb el mur va caure un règim que havia privat de llibertat i drets a generacions senceres. Només uns dies abans, ningú hauria dit que aquell mur cauria. Es van ensorrar perquè aquella nit els berlinesos es van decidir a omplir els carrers. Desafiant la por i la història, van plantar cara, van tombar aquell mur infame i es van posar a reconstruir la seva ciutat i el seu país. No ho van fer contra les lleis, sinó més enllà de les lleis. Perquè les lleis no estan per sobre de les persones, sinó que han de servir les persones. Ningú no pot aturar la força de qui vol decidir el seu futur amb llibertat. Cap constitució, cap rei, cap exèrcit. Avui també és un dia molt especial per nosaltres. Ha començat la campanya de les eleccions més importants de la nostra història. Els catalans també podem enderrocar el nostre mur i construir la nació justa, pròspera i lliure que volem. Depèn de la teva decisió. El nostre futur és ara a les teves mans. Penses que no? Els berlinesos ho van fer així aquella nit de 1989 i van fer possible l'impossible. El 25N, ara sí, el futur de Catalunya el decideixes tu.